La séquia major de Vila-real sabem que va començar a construir-se l'any 1272. N'hi ha diversa documentació que així ho assegura. Aquesta séquia va ser una gran obra en el seu moment. Sabem que són uns 12 quilòmetres des d'aquest punt que estem, des de l'assut, des del punt on es comencen a derivar les aigües del riu Millars, fins al terme de Nules. El punt de derivació on estem ara, estem a uns 45 metres sobre el nivell de la mar. Això fa que per derivació se puguen arribar aquestes aigües per la séquia fins al terme de Nules. La séquia major calculem en uns 12 quilòmetres aproximadament de recorregut. Tenim uns 4 quilòmetres fins a arribar a la població, uns 3 quilòmetres aproximadament per dins de lo que avui és Vila-real i el resto a partir d'una derivació en séquia de dalt, Sobirana, i séquia de baix, Jussana. El resto d'uns 6 quilòmetres aproximadament més fins al final en el cauce del riu. L'assut és el punt on pren l'aigua la séquia major. En principi, se sap que aquest assut, que era d'una diferent construcció, era de pedres i de madera, estava a un centenar de metres més amunt de lo que avui és el punt de captació. Fins 1871, aquesta era la zona on era l'inici de la séquia major de Vila-real. Després de molts projectes i moltes obres de reconstrucció, se va arribar a una solució, que era la séquia minada, que va ser definitiva per a poder evitar tots els problemes que n'hi havia cada vegada que se produïa una gran avinguda. La sentència de 1347 dictava que a Vila-real li corresponien 14 seixantaves parts de l'aigua del riu. Aquesta dotació, aquesta quantitat d'aigua, se fa una primera toma en la gola. La roda dentada té unes mesures que s'aproximen a l'aigua que en cada moment li correspon. Posteriorment està la zona del refinador, que és on els sobrants se tornen a tirar al riu. A continuació tenim la zona dels taulellets, on se feia històricament la partició entre els 4 assuders de la plana, i finalment tenim el limnígrafo, on actualment se fa aquesta medició exacta de les aigües que corresponen a la séquia major de Vila-real. La primera solució que se va encontrar per evitar els desprendiments en la zona de les argamasses va ser construir un túnel d'uns 450 metres de longitud que evitara tots els desprendiments que en la zona de les argamasses se produïen cada vegada que venia una gran avinguda. En aquest primer tram de la séquia tenim 4 almenares, que són construccions que tenien i tenen la missió de derivar aigües al riu, derivar aigües sobrants o permetre fer la limpiesa de la séquia en aquests tramos. Al llarg de la séquia, sobretot en el tram urbà, encontrem altres construccions com són els sifons, que en principi permetien el pas de camins, actualment carrers o avingudes. Un sifó destacat és el sifó del Cedre per la seva magnitud. Altres elements característics de la séquia major avui són les comportes, que tenen la missió de retindre les aigües, i els tapons, que en la base, en la solera de la séquia major, prenen l'aigua les diferents files de rec. Una curiositat dels tapons és que és una patent, podem dir, del propi sindicat de recs, o millor dit,
de la Junta d'Aigües Locals, que en 1756 va dissenyar aquest model de tapó. Un dels usos principals que ha tingut la séquia al llarg de la seva història ha sigut els molins. Estem ara en el Molí La Vila. Altres molins coneguts avui que ha tingut la séquia són el Molí Nou, Molí Roqueta, Molí Bisbal. En esta zona del Molí La Vila és on antigament, fins a 1930, se dividia la séquia de baix i era la que abastia a este molí. Des de 1932, la partició de la séquia de dalt i la de baix se fa a uns 500 metres més avall, on en la zona pròxima a l'antiga Nacional, en la séquia Sobirana i séquia Jussana. Les dues séquies que circulen en cotes diferents, en cotes de 40 a 20 metres sobre el nivell del mar, tornen a ajuntar-se en el final del barranc de Nules, on és el que podem considerar com a final de la séquia major. Tot i que la séquia consta des de fa 750 anys en alguns escrits, va ser construïda per poder dur l'aigua, apropar-la a Vila-real i sobretot per regar els seus camps, el que considerem l'horta de Vila-real. Al llarg d'aquests 750 anys l'han mantinguda. El principal fet va ser que era una séquia de terra i ara passada a ser de formigó, però avui continua estant en el mateix lloc que estava des del principi i el canvi d'utilitat, el creixement de Vila-real ha ficat que ara siga un espai singular de Vila-real, que no tenen altres pobles i que hi ha que considerar-ho. Però no vos oblideu que la seva missió, la primera i principal, és dur aigua a les terres de Vila-real, al camp, per tal que la nostra agricultura sobrevisca i en un futur inclús que siga aigua per a un poble. Per tant, la séquia de Vila-real segueix sent una construcció hidràulica a mantindre, a cuidar i a la disposició de tots els vilarealencs, siguin llauraors o no. La séquia per a Vila-real és molt més que un canal de reg. És pràcticament la nostra columna vertebral, d'on irradia l'energia que ens ha anat fent créixer i avançar des d'abans fins i tot de la nostra fundació. Eixa energia, eixa font de vida és l'aigua del nostre riu Millars, del que tan bé ha cuidat durant segles la nostra comunitat de regants. I continua fent-ho, perquè no podem oblidar mai que la séquia té fonamentalment un ús i una finalitat que és regar les nostres terres. Però la séquia major és també el principal bé del nostre patrimoni hidràulic i un element imprescindible del nostre paisatge urbà, de la nostra història i de la nostra identitat. Per això, en 2018 vam encarregar un pla estratègic en el que va poder participar la ciutadania i, per suposat, el sindicat de regs, que ens va donar un diagnòstic i una sèrie de conclusions en les que anem a seguir treballant de la mà dels regants per a plantejar actuacions a futur que poden ser molt interessants per a seguir impulsant i valorant la nostra séquia major com el que és, la mèdula espinal d'esta nova Vila-real del segle XXI que no oblida els seus arrels.